Com a aspectes positius hi ha una cosa que és òbvia, que és que una vegada fas una immersió lingüística en qualsevol llengua que no és la teua materna, tens la capacitat de desenvolupar-te per igual en dues llengües diferents i això sempre és enriquidor. Però, a més, el valencià el que té és que una vegada fas eixa immersió, la fas amb totes les conseqüències. La fas necessàriament ficant-te de ple a tota la cultura que l'envolta i ficant-te de ple en la defensa del seu ús i normalització. Hola, sóc Gavi. La meva relació amb el valencià doncs, va ser als anys 90, la primera relació que vaig tindre, que va ser d'odi total, perquè als anys 90 jo estava molt ficat al fons nord del Rico Pérez, amb l'Hèrcules, i tot el que sonava valencià era com el dimoni. Aleshores també estava fluint molt l'extrema dreta i no sé, era tot el que venia de València ja era molt mal. A poc, doncs, la resistència del Rico Pérez, que era Hercúligans, i quan va sortir Calinor, em vaig apropar a ells, vaig conèixer gent que estava molt a favor de la llengua, de la cultura, amb moltes inquietuds. Vaig conèixer gent a poc d'altres ciutats, sobretot en el tema del bàsquet, de Manresa, de Barcelona, i vas comprenent que tot això és meravellós, no? És la nostra cultura, són les nostres arrels, ja no només la llengua, sinó també el Muixeranga, el baix popular, qualsevol cosa que tingui a veure amb la nostra cultura. Jo a la gent sí que el diria que s'anima a parlar valencià, que és la nostra llengua, que és molt bonic saber d'on venim, i ja que no tenim en Alacant urbanísticament edificis antics perquè no tenim el nostre menfotisme ens fa que no tinguem l'amor propi per lo nostre, però sí que estiguem amb la nostra llengua, amb la nostra cultura, els nostres balls, i jo crec que tot això fa que siguin coses positives i molt inclusives, i que ja l'odi que es pot tindre, no? Que se quede una miqueta al costat, no? Jo crec que també la música, els grups de rock fan també moltíssim per la causa. Jo crec que festa, cultura i esport són tres pilars on es pot fer que el valencià vaya cap amunt i que no generi odi com als 90, i sí, aquesta sensació de que siga la nostra llengua és una cosa molt bonica. Vinga, força Lucentum. Coses positives de canviar de llengua, pues molts. Principalment retornar a aquesta hospitalitat i afecte que reps de la gent que et parla en la seva llengua i, bueno, i sentir-te integrat. Que en casa ja Herbero, Mistela i parlar en valencià tots són riures, i sobretot si no tens ni puta idea.